En aquests espais que compartim amb el GOB Menorca, avui hem convidat a Jan Ros. Bon dia. Hola, bon dia, Lluís. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. D'aquí a uns dies hi ha un seminari, una oportunitat de formació, una oportunitat també d'apropar-nos a poder entendre, revisar, conèixer detalls de com treballar-hi la terra. Explica'm un poc quins són els punts interessants o els punts forts que heu preparat. Bé, doncs per aquesta 19a edició ja del Seminari d'Agricultura i Medi Ambient el que hem preparat és un programa que parla de temes com sobirania alimentària, ramaderia regenerativa, també de recuperació de plantes i d'espècies autòctones de l'estat sobre el sòl. Són, en definitiva, 4 ponències de qüestions bastant diverses que el que intenten és fer una mirada bastant panoràmica sobre com enfocar la qüestió agrària de forma que beneficiï el medi ambient. I aquesta és la proposta genèrica, si vols podem entrar en les ponències en concret. Sí, essencialment treballar-hi la terra d'una manera, diguem, diferent. El que posa d'un costat és el que comentaves i d'altre, tal vegada el que s'ha anat industrialitzant més i allunyant-se un poc de pensar, bueno, anem a esprémer tot el que puguem a la terra i no ens importa tant com mentre que ens doni producte, no? I aquí hi ha que mirar de revisar-ho. Per què? És a dir, estem veient que tot això és una qüestió que repercuteix en la salut del medi ambient, que també és la nostra salut? Evidentment, sí. La preocupació principal que tenim és que en la mesura en què depenem del medi ambient, doncs, per descomptat, l'explotem. La qüestió de l'agricultura, la ramaderia, necessiten el medi ambient, però un enfocament que només sigui intensiu el que fa és delmar els recursos i, per tant, evaporar allò que necessitem per poder continuar vivint de la terra. A més, estem en un entorn privilegiat. El que ens interessa és poder continuar gaudint d'aquesta terra i dels fruits que dona durant molts anys. Llavors, el que pretenem amb un programa com el nostre, em refereixo al programa del Seminari d'Agricultura i Medi Ambient 2026, però també amb el programa de custòdia agrària del GOB Menorca, el que volem és, sobretot, protegir aquesta manera de viure, aquests recursos, i també parlar d'una sèrie de qüestions que també hi tenen molt a veure. Feies esment de la salut no només del medi, sinó la nostra pròpia, no? Emmalaltim en la mesura en què també dilapidem els recursos i fem emmalaltir la terra. Quan me plantejo a qui va dirigit aquest seminari, veig que pot ser molt interessant per qualsevol persona que tingui contacte amb el món rural o amb el camp. Però aquestes persones, una vegada que coneixen un poc els arguments, hi ha possibilitats de fer un canvi fàcil, ràpid o convenient? És a dir, m'hi poso un poc des del punt de vista de qui està treballant al camp, no? I que tal vegada ho fa pensant en el rèdit que li pugui treure, i en un moment determinat se li demana sí, però tinguis en compte el medi ambient, i això tal vegada fa tortollar. És complicat, és complex canviar o adaptar-se, diguem, un poc al que proposeu? És complicat, sobretot quan les experiències s'han centrat sempre en fer les coses d'una determinada manera. Per això el que nosaltres pretenem amb les ponències que presentem al seminari és també parlar d'experiències d'èxit, experiències professionals d'èxit que aposten per una agricultura i una ramaderia regeneratives. Llavors, els professionals del sector que han fet les coses sempre d'una determinada manera poden no només informar-se i saber que hi ha una altra manera de fer les coses, sinó que al mateix temps aprendre que aquestes experiències que nosaltres portem al seminari, n'hi ha una de Navarresa, un grup col·lectiu anomenat Àsia Aldeco, que el que fa és parlar de comercialització i transformació col·lectives. També hi ha una experiència de ramaderia regenerativa a Extremadura, l'empresa Poultry. Parlarem també d'una experiència al Principat, que és el col·lectiu Eixarculant, que és el que
un col·lectiu que el que fa és recuperar espècies que parlen també d'un saber ancestral que s'està perdent. En el fons són experiències d'èxit que tenen en comú doncs, aquesta manera de vetllar pel medi ambient per no exhaurir els recursos, no? Important, que recordem també per aquelles persones que ens escolten a veure si estan a temps o no encara d'inscriure'ls i com ho han de fer. Sí. Sobretot, no ho hem dit, la primera jornada és aquest 31 de gener a Es Mercadal, és a dir, que més val afanyar-se. La segona jornada serà el 7 de febrer a Maó. La primera jornada és al centre de convencions d'Es Mercadal i la segona jornada és a la sala d'audiències del claustre d'Escarme. Tenen el web del GOV Menorca tota la informació del seminari i també l'enllaç d'inscripció, i són a temps, que no pateixin, fins i tot gairebé fins al dia mateix del seminari podrien apuntar-s'hi. Hi ha, a més, descomptes per voluntaris del GOV Menorca i també per pagesos de custòdia agrària. El dinar està inclòs, els preus són bastant atractius, vull dir que no només surt molt a compte venir, sinó que, a més, estem parlant d'un entorn en què es pot fer networking i conèixer no només experiències, sinó també altres professionals del sector. La matrícula és de 25 euros si assistiu a totes dues jornades i de 15 si només n'assistiu a una. Com deia, hi ha aquests descomptes. Doncs, Jean Ros, gràcies per haver-ho compartit avui amb nosaltres a l'espai que compartim amb el GOV Menorca, i fins la propera. Un plaer, moltes gràcies, Lluís.